tenim a nosaltres un home que ens ve a portar una mica d'esperança i d'optimisme a aquesta societat. Què tal, com estem? Nice to meet you. Nice to meet you. El senyor Siddhartha Mukherjee, que ens ve, com dèiem, amb aquesta joia, i de fet en tenim dues de joies aquí, perquè tenim dos dels seus últims llibres, aquest últim ara traduït al català. Big Jules. Sí, molt grans joies. Per Xavier Pàmies, editat a la Campana, també en castellà, Debate, i tenim aquest altre, L'emperador de todos los males, una biografia del càncer, Premi Pulitzer de no ficció, aquest editat per Debate, aquest altre que tenim aquí, que també volíem refrescar i recordar. L'emperador de todos los males. Com dèiem, el nostre convidat és metge, genetista, investigador especialitzat en oncologia, biòleg, expert en cèl·lules mare, que ens ve a presentar aquest assaig. Demà el podrem veure a les converses de la Pedrera, promogudes per la Fundació Catalunya de la Pedrera, amb un diàleg amb la periodista Milagros Pérez Oliva, i li agraïm que sigui amb nosaltres aquesta nit, perquè sabem que ve cansat, perquè arriba... No? Estic bé, encantat d'estar aquí. Doncs moltes gràcies. El gen, una història íntima, un viatge científic al món de la genètica, també una història personal, que apareix el seu pare, la seva àvia, els seus cosins, i apareix la seva família, perquè, de fet, aquí anem, no? Anem a atibar també dels nostres vincles familiars. I diu que estem aprenent, de fet, a llegir i escriure el genoma humà amb totes les possibilitats que comporta. Podríem dir que en aquest moment estem posant les bases de la humanitat del futur? Jo crec que estem marcant algunes bases, però encara no sabem exactament quina és la naturalesa d'aquesta base. Si el teu genoma el seqüenciem, per exemple... Fa 15 anys vam aprendre a seqüenciar el teu genoma, d'acord? I això significaria 70 volums sencers de l'Enciclopèdia Britànica. Totes les parets d'aquest estudi estarien plens dels volums de l'Enciclopèdia Britànica, d'acord? I cada volum tindria el teu genoma. Però fa 15 anys, quan el vam seqüenciar, no sabíem com atribuir-li significat. No sabíem per què el volum 75, posem per cas, les lletres C, T, C, C, G, T, T, A, què significava allò? Fa 15 anys, això. Doncs ara hem après dues coses, i són molt importants totes dues. En primer lloc, ara podem intentar atribuir significats. Ho estem intentant, no? Què significa per tu? Aquella lletra per tu, què significa? I la diferència hi ha amb el genoma d'aquesta altra persona. Què signifiquen aquestes lletres? Segona cosa que estem aprenent a aprendre. Estem aprenent a canviar tècniques científiques per poder anar a aquest volum 75, esborrar una sola paraula, deixar la resta del genoma intacte i canviar una paraula, dues paraules potser, i potser fins i tot canviar la manera en què això es transmet de generació en generació. Per tant, el primer jo n'anomeno la lectura, no? I després l'escriptura del genoma. Estem parlant un nou llenguatge, el llenguatge de la genètica, i és un moment molt fascinant i molt també perillós. Perillós. Ara li demanem el perquè d'aquest perill, però en certa manera no sé si... podem modificar el destí i, en certa manera, els científics que poden fer això estan jugant a ser déus. A veure, si modificar el destí vol dir jugar a ser Déu, sí, doncs podem dir que a poc a poc estem aprenent a fer això. Però fa tres mesos, per exemple, l'Acadèmia Nacional de Medicina dels Estats Units va publicar un document extraordinari. Aquest document argumenta que per primera vegada els científics poden i de manera deliberada introduir canvis en el genoma humà. Ho poden fer expressament i de manera que això es pugui transmetre de generació en generació. Abans això no es permetia. Es considerava prohibit. És a dir, podríem anar a aquella enciclopèdia, esborrar una paraula o canviar-la i això es transmetria de generació en generació. Aquí, la clàusula de restricció que diu el document és que aquesta mena d'experiments només s'haurien de permetre per patologies d'un patiment extraordinari.
extraordinari. Però què significa patiment extraordinari per a tu? Què significa? I qui dictaminarà, qui decidirà què és un patiment extraordinari? Hi ha una llista de patiments extraordinaris. Jo sóc genetista, sóc oncòleg. Jo entenc perfectament quin poder hi ha aquí al darrere, no? La capacitat de tractar el càncer, la capacitat d'esborrar un càncer de mama hereditari en una família, de diagnosticar fent servir la mateixa informació genètica molt abans que es desenvolupi el càncer. Tot això està molt bé. I d'altra banda, aquest poder que estem adquirint, com deies tu mateix, que ens permet canviar el destí, ens col·loca en la posició de ser una màquina que està aprenent a canviar el seu propi manual d'instruccions. Clar, pensa-hi un moment. En la història dels éssers humans mai hem pogut tenir accés ni tan sols al nostre manual d'instruccions. I ara som una màquina que ha obert el seu manual, som capaços de llegir-lo i l'estem reescrivint. Aquest és el manual del genoma humà. Quan fem la referència que aquest llibre és una gran joia i també El libro de todos los males, ho diem amb el sentit que a més, no hi ha només aquí una descripció purament científica adreçada a experts, sinó que, a part que vostè escriu molt bé, et fa entrar en aquesta història íntima afegint-hi gairebé tots els altres aspectes dels coneixements humanístics, no només la ciència, sinó també la filosofia, la història. Anem cap a Darwin, anem cap a Mendel, anem cap a Hitler, també, perquè Hitler també es va interessar per la genètica, no? Estava obsessionat amb la genètica, Hitler. L'eugenèsia nazi, la idea que es pot canviar l'estructura d'una població humana, que els éssers humans puguin ser millors, millorats, manipulant els gens. Aquesta era una idea que Hitler trobava molt i molt poderosa, molt potent, de manera que una de les raons per les quals aquest llibre té un abast tan ampli és que el problema dels gens, el problema de l'herència, no és un problema que quedi limitat a la ciència, és una qüestió que és extraordinàriament àmplia i a mesura que anem avançant en els temps i podem manipular l'herència cada vegada més, hem de poder aprendre el vocabulari, hem d'aprendre el llenguatge, hem de conèixer la terminologia, el context, però sobretot la història que ens ha portat fins aquí. Hem de saber què ha passat i en un país que, d'altra banda, no està tan lluny, el 1937, quan va ser tot molt permissiu. Era permès pensar en millorar un ésser humà alterant-ne la genètica. Ens estem trobant aquí, ens hi trobarem en un altre país, d'aquí poc, no ho sé, jo no ho sé, però hem de saber la història, hem de conèixer la ciència, no només la ciència. Els científics no podran dir-te com ens hem de limitar, on s'han de marcar els límits. Els científics poden explicar la ciència per entendre on ens hem de limitar, què podem fer, què està permès, què no ho està. Necessitem una comprensió humanística de l'herència. Jo intento fusionar aquestes dues coses, la visió humanista, personal i la científica. Hi ha una idea gairebé de conclusió del seu llibre que trobo que és, no sé si és una de les idees mares de tota aquesta reflexió sobre la genètica, que és que els mutants són necessaris per mantenir l'essència. Al final, els canvis acaben mantenint l'origen. Mutant és una paraula molt curiosa. De fet, fa referència a una cosa que queda fora d'una normalitat estadística. No significa que sigui pitjor ni millor, significa que no forma part de la normalitat estadística. Si jo et poso en un país on tothom són rossos, tu series un mutant en el país dels rossos, perquè la normalitat estadística seria la gent rossa. Si algú de Suècia, de sobte, entre aquí, en aquest plató, també semblaria un mutant per la naturalesa del color de la pell. Per començar, és molt important adonar-se que la paraula mutació significa variació, variació dins del genoma humà o qualsevol altre genoma. I l'evolució es basa i actua en base a aquesta variació. Agafa una variant que pot sobreviure en un entorn. Però és important recordar que aquesta variant que escull en un entorn pot ser totalment diferent i es triarà
serà una cosa totalment diferent en un altre entorn diferent. L'evolució no té moral ni ètica ni una planificació ni sap a priori si triarà aquesta variant o aquesta altra en concret. De manera que la variació genètica és el motor de l'evolució. Sense la variació genètica, no podrem seguir evolucionant. I, en canvi, dins de nosaltres, dels humans, tenim aquest impuls d'homogenitzar. Volem que els nostres fills siguin una mena de perfecció que tenim al cap i quan agafem les regnes de l'evolució, canviant el genoma humà a nosaltres mateixos, què passarà si tota la població és la mateixa perfecció? Desfarem exactament el que està fent l'evolució. La diversitat. Diu, en tot cas, vostè que la recerca científica fa que ens estiguem superant a nosaltres mateixos com a gènere humà. D'aquí apel·lava jo a l'optimisme, que sentir-lo a vostè és també abonar l'optimisme, malgrat els perills que ara li demanem també que ens expliqui. En tot cas, el seu discurs és un discurs optimista? I tant que sí, el meu discurs és optimista, perquè som capaços de fer coses molt potents, molt importants, som i serem capaços de fer coses molt potents a mesura que anem manipulant gens i genomes. Hi ha un projecte que no haguéssim pogut fer mai abans per eliminar la malària, per exemple, del món, manipulant el genoma del mosquit, una patologia que mata centenars de milers de persones, milions, diria, milions de persones. Hi ha un projecte també per trobar noves maneres de tractar el càncer. I això nosaltres ho fem al meu laboratori. Hi ha cada manera noves de manipular gens en cèl·lules del sistema immunitari. Hi ha un projecte que pretén entendre quina persona pot acabar desenvolupant un càncer en una fase més primerenca, fins i tot abans que aparegui, per poder trobar aquella llavor, l'arrel més primerenca del càncer i eliminar-la i prevenir així una complicació d'una possible quimioteràpia més endavant, de manera que hi ha molt d'optimisme aquí a fora. Però, d'altra banda, també són poders sense precedents i no podem fer-ho així per casualitat, no podem fer-ho a l'atzar. La capacitat de manipular els genomes humans, els gens humans, canvia el que som els éssers humans. D'això no hi ha cap dubte. El genoma humà és la cosa més humana que tenim. Per definició, és així. De manera que si comencem a manipular i a llegir, a rellegir, a reescriure i obrim aquest manual, ens trobarem problemes, dilemes morals i ètics que són molt més amplis que ens podem imaginar. Aquests problemes faran que les tecnologies de què estem parlant, els mitjans de comunicació, la televisió, Facebook, Uber, tot això, totes aquestes tecnologies semblaran un joc de nens, de debò, perquè estem començant a valorar, estem començant a avaluar i a canviar el que ens fa humans. I segur que hi haurà alguna mirada humana que dirà jo com la mosca del vinagre, jo com el cuc, que per cert hi ha moltes referències a Shakespeare, també moltes cites de Shakespeare, a Hamlet, diu al final tots treballem perquè els cucs s'alimentin, no? Correcte. Està clar, part de la referència, part de la raó per la qual faig aquesta referència és que hem estat pensant en l'herència molt abans que aparegués el concepte gen ni la paraula. Els filòsofs com Aristòtil, Plató, els primers, tots parlaven i pensaven en l'herència perquè és una qüestió fonamental. Per què tu t'assembles al teu pare o per què no t'hi assembles? Per què? Com pot ser? Com pot ser que un espermatozou i un òvul junts formin un ésser humà? Això com pot ser? És una idea que portem pensant i plantejant des del principi, des dels humans. El perill d'on penja? De la desigualtat que suposarà que qui tingui diners podrà fer que amb el control de la genètica pugui corregir alguna malaltia, algun tret, algun gest dels seus pares? Si la tecnologia genètica, el cribratge del nen abans que neixi la criatura, canviar el genoma abans de concebre fins i tot una criatura, si aquestes tecnologies només estiguessin disponibles per una gent i no per l'altra meitat de la població, estaríem creant una classe alta i una classe baixa genètica. Hem assumit com a igualtat des del principi dels éssers humans és que no importa en realitat si la societat és desigual
igual econòmicament parlant. L'herència sí que és aleatòria. Teníem clar això, que l'herència era un equalitzador en aquest sentit de tota la humanitat, però de sobte, si resulta que comencem a manipular això que havíem deixat com apartat perquè era la igualtat, la frontera última de la igualtat, si això també resulta que s'ho poden permetre els rics de canviar-ho i els pobres no, estem creant un tall tan brusc a la societat i, com deia abans, fonamentalment estaríem canviant el que vol dir ser humà. Però ja passa també, estic pensant, aquesta desigualtat ja existeix, no sé, amb les condicions a l'hora, per exemple, d'afrontar un càncer, no?, segons la posició social d'algú i segons quina legislació i quina sanitat hi hagi a cada país, doncs la situació és molt diferent, no? Està clar, i això ho sabem, els resultats. Clar, si agafes dos pacients que tenen un càncer, que d'altra banda seria igual, s'han detectat alhora, en el mateix moment, en el mateix estadiatge, i un d'ells pot tenir accés a una assistència sanitària i l'altre no, sabem que els resultats seran diferents. Està clar, i això s'ha estudiat, a més, en profunditat en diferents països, Estats Units i Europa també. Vostè que demana cada setmana seqüenciar el genoma de 3 o 4 pacients, però mai no ha volgut fer-se vostè les proves per la seva predisposició a les malalties. Per què? La resposta serà complicada. En el meu cas, a la meva història, hi ha antecedents d'esquizofrènia i de trastorn bipolar i sabem que aquestes malalties estan vinculades a gens. Però no sabem quins gens són ara mateix. És com si poguéssim veure la predisposició, com si hi hagués un vel entremig. Jo crec que d'aquí 10 anys, per exemple, sabrem quina és la variant genètica, quin és el gen que predisposa a la meva família o d'altres a tenir una esquizofrènia. No serà un gen, estic segur, serà més d'un gen. I la pregunta és, però jo ho vull saber, això, abans de poder-hi fer res al respecte? No ho sé, m'angoixaré molt. Et donaré un moment molt potent que jo vaig viure no fa gaire, una senyora amb una mutació que li augmentava el risc de tenir càncer de mama 10 vegades més. Va fer-se la prova ella, va fer la seqüenciació en ella i les dues filles d'ella. Una de les filles tenia la mutació genètica i la predisposaria cap a un càncer de mama. Tenen 7 i 11 anys les nenes, ni tan sols tenen pit, no se'ls ha format el pit encara. I en canvi, la relació de la mare envers les filles, amb una d'elles, sobretot ha canviat fonamentalment. Volem realment viure en una societat en què aquesta mena de vigilància genètica hi sigui? Té conseqüències importantíssimes. Podrem fer cribratge per a malalties abans que apareguin, abans que es donin. Les podem prevenir, podem entendre la biologia de la malaltia, podem crear nous fàrmacs, podem eliminar malalties de la història de la humanitat. Podem atacar, diguéssim, aquest patiment extraordinari que em referia abans. Però el preu a pagar, quin és? Vigilància, control genètic, l'angoixa de saber... En anglès parlem del previvent, no el supervivent, sinó el previvent. És el supervivent d'una malaltia que encara no se li ha desenvolupat. Això seria. Serem tots això, previvents, per dir-ho així, basant la nostra vida en propensions, predisposicions, probabilitats. No està tan clar, oi, que puguem entrar i així a l'atzar en aquest terreny. Hem de saber el vocabulari, el per què, conèixer per què ho estem fent, quin és el benefici i quin el risc. La història, el context són importants i l'impuls humanístic que ens permet resoldre aquest problema. Hem d'anar acabant i és una llàstima. L'únic consell que podem donar als nostres espectadors és que demà siguin a la Pedrera aquells que ho puguin fer a Barcelona i els que no ho puguin fer, tant els que hi vagin com no, que tinguin a bé comprar el llibre d'en Siddhartha Mukherjee, El gen, una història íntima, ja sigui en català o en castellà. Però encara una última qüestió. Al final, els medicaments acabaran desapareixent en el futur, diu vostè? No, jo no crec que els medicaments desapareguin, però trobarem maneres noves, totalment noves, de plantejar tractaments i teràpies. Ara mateix, per a moltes patologies i el càncer inclòs, especialment el càncer, sembla que estem tractant quan ja és una mica massa tard. Estem tractant massa tard i de vegades estem tractant en excés aquells que no han de ser tractats, també els estem tractant. I en altres estem actuant massa tard,
perquè quan estem tractant ja s'ha disseminat la malaltia, per donar un exemple només. Doncs una de les revolucions que ens pot aportar la genètica és identificar quina persona necessita la teràpia i començar de seguida, i aquella que no necessiti li estalviem. És un model nou, una nova manera de pensar totalment sobre el futur, i em sembla que aquest és el futur que sí podem anticipar. Doncs moltes gràcies pel seu temps, pel seu coneixement i per la seva dedicació, perquè al final vostè ara el veig com si fos Mendel allà amb els pèsols creuant si són d'un color més verd o més blanquinós, o com si són amb la tabella més dura o més tova. Però Mendel va suspendre tots els seus exàmens de biologia, recordi, els va suspendre tots. Sí. Però malgrat això, ara, en certa manera, som hereus genèticament d'aquell esforç d'estudi. Moltes gràcies.